Quan s'acosta Setmana Santa, l'agenda formativa de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, en el seu apartat d'ocupació, ofereix un curs de manipulador d'aliments gratuït. Està adreçat a persones que es dediquen o es volen dedicar a professions o activitats que requereixen estar en contacte amb aliments durant el seu transport, emmagatzematge, preparació, envasat i distribució o venda. En tractar-se d'un municipi turístic, el sector de la restauració, quan comença la temporada, busca treballadors que disposin d'aquesta acreditació. Per tant, cada any el curs té un gran èxit de participació. Sí, doncs com sempre o com fem habitualment, es va tornar a oferir la possibilitat de poder treure's aquesta formació i aquest carnet de manipulador d'aliments, perquè realment pensem que és una eina molt útil que es necessita per moltes feines o per moltes possibles feines i també fins i tot altres vegades ho hem fet per entitats, perquè qualsevol manipulació d'aliments requereix de poder tenir aquesta formació i aquesta titulació. I el que fem des de l'Ajuntament i des de l'agenda formativa és que oferim gratuïtament, de manera que les persones puguin obtenir aquests coneixements i, evidentment, la titulació corresponent que els hi poden requerir per realitzar activitats o per trobar feina. Molt bona acollida, una vegada més, perquè realment, i per això ho oferim, és una formació molt útil i una certificació molt útil i pensem que té molt bona rebuda i una vegada més van venir molts assistents que esperem que realment els hi serveixi per poder accedir a alguna feina, per poder millorar també les seves tasques diàries a l'hora de manipular els aliments amb seguretat, que és el que tots volem i sense posar en risc la salut de ningú. Des de l'Ajuntament també realitza aquest mateix curs per les entitats del municipi. Aquest és un curs genèric, obert a tota la població, que tothom es podia apuntar a l'agenda formativa, però el que solem fer moltes vegades és, més de cares a principis d'estiu, oferir cursos per a entitats específicament de cares a poder participar amb més seguretat al Terra de Trobadors o amb altres accions que puguin ser fires de Nadal que requereixin també aquesta manipulació d'aliments i això, en tot cas, si és que ho fem més endavant, ja es comunicarà directament a les entitats participants. I encara relacionat amb la restauració, dimarts que ve s'oferirà una sessió informativa de petit format i gratuïta, pensada per aprendre a gestionar la queixa i la resolució de conflictes a l'hostaleria i al comerç, amb la voluntat de millorar l'experiència del client, fomentar relacions positives i resoldre situacions difícils amb confiança i professionalitat.